Acaba La Casa de Papel, la primera ficció espanyola que tracta sobre l'atracament amb hostatges a una fàbrica, en concret, la de Moneda i Timbre de Madrid. 15 capítols, que ens han deixat enganxats a la tele i que avui comentarem amb el Marc, la Clara i l'Ivan. Com us heu quedat després d'aquest últim capítol? De pedra. Sincerament, de pedra. M'estic recomposant, encara. Sí, un final que jo crec que per una part sí que esperàvem, però per una altra igual no tant, no? Perquè sí que és veritat que ja ens havien comentat que aquest final estaria més o menys tancat i tindríem un final bo, però tal i com va anar, jo no sé si vosaltres ho esperàveu. Jo no me l'esperava tan bo. No em cabia a la ment la possibilitat de que fos perfecte. I són d'aquests finals de capítols que s'han d'analitzar a les universitats. Exacte. Perquè cada minut passa alguna cosa que és brillant. A més, gravat amb molta qualitat, amb un guió de molta qualitat, amb un acting de molta qualitat. Jo crec que la sèrie és meravellosa i ja està. Com definiríeu això, la sèrie? Amb una paraula. Meravellosa. Jo, de genialitat. O sigui, són genis, tots els que participen. Jo, amb una paraula, diria sublim. I si m'ho permets... Em permets o no em permets? Et permeto. Diria que és la sèrie. La gran sèrie. Fa temps que no veiem una sèrie a nivell de televisió en obert, sense pagar, d'aquesta qualitat i d'aquest calibre, però en tots sentits, tant d'actors, de guions, de fotografia, direcció, tot. Sí. A més, perdona, jo crec que és una de les primeres sèries en la qual s'implementa el disseny cinematogràfic dins d'una ficció espanyola. Vull dir, en el programa de televisió d'Espanya gairebé mai s'havia vist una sèrie amb aquesta qualitat d'imatge i no sé, jo em repeteixo, m'he quedat meravellat. Quan parlem de La Casa de Papel ens ve al cap Vis a Vis. Exacte. Quina comparació faríeu entre aquestes dues sèries? Home, jo crec que no són comparables, jo crec que l'únic punt d'inflexió entre les dues és Alex Pina, el creador d'ambdues sèries. Crec que segueixen un mateix estil, però jo si m'hagués de quedar amb una de les sèries no podria, no sé. No podries escollir. Se'm fa impossible. Jo probablement, al principi de la sèrie t'ho hagués dit molt clar que em quedava en vis a vis. Ara tinc més dubtes, encara que no sabria què dir-te, perquè és veritat que una càrcel té més trames que realment un atracament, perquè jo, La Casa de Papel, vaig dir, ui, això com faran? 15-18 capítols d'un atracament, i al final estàs cada minut, cada segon, aguantant. Sorprenent-te contínuament. Hem d'analitzar que són més de 15 hores centrades només en un atracament. Totalment. Un atracament de 5 dies, vull dir, és que passen tantes coses en aquest atracament. I a més et deixen enganxat al sofà, vull dir, no sé. Sí. Saps quina és la clau per mi, una de les claus de la sèrie? I és que hi ha uns personatges que estan molt ben creats. Molt. Llavors, aquests personatges estan ben creats amb els seus flashbacks al passat, són els que fan que la sèrie tingui aquest potencial. Tots són personatges rodons, cap es queda plat. Exacte. Tot i que les trames siguin menys potents, tots han aconseguit donar-li una forma, no? I és brutal. Exacte. Igual sí que ens ha fallat el tema del timing, no? 5 dies d'atracament i ja dona temps perquè el professor s'enamori de la policia. Sí. No només aquesta. O que Denver acabi enamorat. Queden en el marge de la ficció, vull dir. Correcte, sí. Sabem que és una ficció, llavors aquest punt doncs, no el pensem tant, però sí, si es té present, és jo crec que un dels pocs errors que pot tenir el guió de la sèrie. Però queden en un segon pla, en aquest sentit. Sí. No em molesta. Fixeu-vos que hem de criticar això per treure alguna cosa. Per dir alguna cosa. Vull dir, gent d'enganxats que ens esteu veient. No podem ser objectius perquè ens encanta a tots la sèrie, vull dir. I tampoc tenim res per on agafar. Igual la història de l'Arturo, no? Que faltaria que la tanquessin, però... O també l'Alison Parker em va semblar un personatge molt potent a la primera temporada i que la segona ben vist. ha quedat... I que semblava que a vegades, no?, que anés a despuntar o que anés a passar alguna cosa, però... De fet, tot s'ha pogut fer a l'atracament gràcies a que ella estava allà. Estava dintre. Si no... Clar, i jo crec que l'Alison Parker està bé que hagi sortit sana i estàlvia de la fàbrica de la Moneda i Timbre, més que res perquè seria com el punt d'inflexió entre uns atracadors amb el paper de bons i uns atracadors amb el paper de dolents. Si us haguéssiu de quedar amb alguna escena que diguéssiu aquesta és clau, aquesta m'ha encantat, perquè n'hi ha hagut moltes i de molt bones. És complicat, això. La gran pregunta, Quin us quedaríeu? Marc, per exemple. Jo crec que tiraria per al capítol final, que és el que tenim més fresc, i sobretot amb l'escena final, vull dir, sortint de l'engal els personatges, la música de fons... Que no descartem que no entri aquí un camió d'Estrella Galícia, Hòstia, per aquí, mira, per aquí. Que, per cert, això d'Estrella Galícia jo crec que és una de les millors, ho hem parlat abans, un dels millors patrocinis posats en una sèrie que al principi dius, per favor, això d'Estrella Galícia s'estan passant, no? Però després té com una lògica tot, que és com... O sigui, és una publicitat que està justificada a la perfecció. Exacte. Els diners
els posen dintre els barrils de cervesa i, per tant, necessiten que el camió surti. I camuflat. I que a amb més, aquesta és que publicitat. és molt bo perquè surt a l'últim plano, això soc fan, jo crec que seria la meva escena, però que surt el camió com torna, no? I dius, per favor, o sigui, aquí m'estan fotent aquí de casualitat, sale el camió d'Estrella Galícia, no? I després dius, no és casualitat. Però és que no és com a les altres sèries que et foten un pot de colacao enmig de la cuina i es queden així per la cara. Està justificat el que deia la Clara. Han agafat un grup de gent i han dit anem a estudiar com podem ficar Estrella Galícia en aquesta sèrie i que quedi bé. I saps que han aconseguit també? Que ens identifiquem els seguidors de la Casa de Papel pel carrer. Clar. Perquè quan els seguidors veiem un camió d'Estrella Galícia, Ens mirarem. mirarem. Direm, Veuràs a 5 persones mirant el camió i diràs, aquest ha vist vis-a-vis. jo crec que és una manera de no tacar... Exacte, totalment. Crec que és una manera de no tacar la marca de 3 sèries. Del que deia el Marc de la seva escena, jo em quedaria amb un dels capítols abans del final on la Raquel, la policia, descobreix que el Sergio o el Salva, perquè té tants noms, el professor, és el cap de tot aquest atracament, no? I llavors el tanca i a més li fa aquest famós polígrafo, no? Aquesta màquina de la veritat per veure si realment ell és o no culpable, demostrant aquest polígrafo que realment no. O sigui, que ha fet això però que l'estima de veritat. O sigui, és una forma de demostrar com fan totes les sèries l'amor, però donant-li un gir, que això és el que fa meravellós. Doncs seguint amb la mateixa línia, la meva escena preferida, últim capítol, Raquel lligada de la mateixa forma que havia lligat ella al professor, al Salva, o al Sergio, i la música, tensió absoluta. I de sobte es trenca la música, li diu Sergio per primera vegada, creua la línia de la legalitat, es torna de la seva banda i li dona aquell petó. I un petó que en qualsevol altra sèrie seria un petó d'amor, però és que és un petó de dir Raquel i atracadors ara van junts. És boníssim. O sigui, és un simple gest el que uneix. Una sèrie molt bona que, Marc, quines audiències ha tingut? Clar, jo volia obrir aquest debat aquí al sofà d'enganxats i és que creieu que les dades que ha obtingut la sèrie estan establertes dins de la qualitat que podria tenir, que té la sèrie com és la Casa de Papel? No, i em sap molt greu. En línies generals ja es dic que no, perquè hi ha programes o sèries que no valen per res i que tenen una gran audiència i hi ha una sèrie de qualitat que no la té. Però clar, què valorem? Perquè hi ha gent, sempre ho dic, la qualitat la veiem uns quants en una sèrie i en una altra no. Per tant, al final, és just jutjar per aquesta qualitat? Recordem les dades d'audiència per qui encara no se'n recordi. La primera temporada va obrir amb un primer capítol amb un 25,1% d'audiència, líder de prime time, i jo crec que era la línia que havia de seguir la sèrie. Exacte. Va tancar la temporada amb una mitjana d'un 16%, està bé, està estable, i després d'aquest peron que jo crec que va fer mal a la ficció, doncs van tornar amb un 12,9, marcant un 12 en el capítol final i una línia, una mitjana de temporada d'un 11 i pico. Vull dir una cosa, això, que qualsevol estrena d'un capítol d'una sèrie Antena 3 fa bona dada, sigui una bona o dolenta sèrie. Però per la marca, perquè 3 sèries ja sap que és una sèrie bona. Però en aquest cas s'hauria d'haver mantingut. Sí, però bé, ja ha acabat, almenys ha tingut un final tancat. Puc agafar el paper de presentador del programa un moment? Agafa. Vull saber amb quin personatge us quedaríeu vosaltres de la sèrie. Perquè hi ha tants i tan bons. Mira, jo em quedaré un personatge que és la meva realitat. Em quedaré amb el Salva, el Sergio o el professor, com vosaltres vulgueu. És veritat. M'agrada. Em sembla que és un personatge molt rodó, com tots, però aquest, com a protagonista, i sobretot em quedo amb la seva forma d'interpretar un guió que podia portar-lo a molt protagonista exagerat i realment amb aquesta calma presenta un personatge que a més evoluciona i sempre amb un gest com molt tranquil, molt pausat, i aquesta calma crec que el que demostra al llarg dels capítols que ell domina tot el que està passant. Doncs és el que el fa jo em quedaria amb el teu germà, amb el germà del professor. I jo amb la teva parella. Hòstia, és que tot... Va tot lligat, veus, com la sèrie. És que jo crec que el Berlín és un personatge que ho té tot. És un personatge que té la seva part més venjativa, la seva part dolça, quan sap que és el germà del professor, i, bueno, està clar, en perdó, el Berlín és el cabró de la sèrie, vull dir, és el dolent entre els bons. Però, clar, li agafes tant de carinyo i té un final tan bonic, tan ben tancat, tan tràgic, que jo crec que és el personatge estrella. Jo igual sóc dels únics espectadors de la sèrie que no em va fer pena quan va morir, perquè em va fer patir tant durant tots els capítols que crec que s'ho mereixia. Sí, però a mi em va agradar que acabés així. El gest. Heroicament, no? El gest, sí. I tu, la Raquel, per què? Jo em quedo amb la Raquel perquè és una dona que, amb la situació en la que es trobava,
Problemes amb la parella... Problemes amb l'exparella per maltractament, una filla que reclama la seva atenció perquè encara és molt petita, una mare amb inicis d'Alzheimer, i ella fa el que sent en tot moment, s'enfronta amb les persones a les qui estima com el seu amic l'Àngel, i fa el que sent i no es deixen portar per res més que no siguin els seus sentiments. Doncs molt bé, Ivan, avui tenim una sorpresa preparada per tots vosaltres i és que tenim un dels personatges, si no el personatge, el protagonista o una de les cares visibles de La Casa de Papel. Un polifacétic, un todo en uno. Salva, Sergio, Álvaro Morte, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? ¿Todavía te dicen profesor por la calle? La verdad es que fíjate, yo antes estaba en Puente Viejo y la gente me paraba y me decía, Lucas, el médico, tal, no sé cuánto. Y fíjate que ahora, desde La Casa de Papel, la gente me llama por mi nombre. Me llama Álvaro Morte, ¿no? Hay como un escalón ahí. A lo mejor es porque el tipo de público es más joven, ¿no? Y reconocen antes al actor que al personaje, como me pasaba antes. Pero sí, hay otra muchísima gente que me para por la calle, como el profesor La Casa de Papel, entusiasmada. Álvaro, recibes este personaje, un personaje con un guión increíble detrás, con una historia creada de forma brillante por los creadores de La Casa de Papel. ¿Es un caramelito para ti? Hablaba con compañeros vuestros y demás en otras entrevistas que es muy difícil dejar a todo el mundo contento. Una cosa que tiene buena La Casa de Papel es que hay muchísima gente que se está haciendo conjeturas y cada una de una manera, ¿no? Hemos querido dar pie a eso, ¿no? A que se genere ese debate, cómo va a acabar esto, va a acabar bien, mal, de aquí, de allá. Entonces yo creo que eso es muy, muy interesante ya de entrada. Pero al mismo tiempo resulta imposible contentar a todo el mundo. Es como cuando lees un libro, tú te imaginas que se va a hacer de esta forma o de aquella, y cuando ves la película dices, ay, pues yo a lo mejor esto me gusta, pero aquello me lo hubiera imaginado de esta forma o tal. Entonces yo creo que con La Casa de Papel va a pasar un poco lo mismo. Habrá mucha gente a la que le guste mucho y otra gente que diga, pues yo me hubiera gustado que hubiera pasado esto o aquello, pero esto pasa un poco con todas las ficciones, ¿no? Cada uno imagina lo que quiere y luego, pues a ver, ¿no? Yo estoy muy contento, yo desde luego estoy muy contento. Y Álvaro, ¿hay ya proyectos próximamente en los que te podamos ver? Sí, estoy pendiente de una película, pendiente en empezar a grabar una película para enero. Lo que pasa es que todavía no puedo anunciar que el título de una película, qué director, pero sí que es verdad que me entusiasma el director. Es una especie de thriller con tintes de ciencia ficción y vamos, estoy muy contento. Pues muchísimas gracias, Álvaro, por estar hoy con nosotros. Muchas felicidades por la sèrie. Jo crec que coincidim tots en aquesta felicitació. Home, sí, tant. Absolutament. I moltes gràcies també a vosaltres tres, Marc, Clara, Ivan. A tu. Ens seguirem veient. Podré tornar? Jo crec que sí. Ho has fet molt bé, Ivan. Gràcies. Vale. Gràcies per deixar-me, perquè si no... Moltes gràcies també a vosaltres per seguir-nos. Continuarem, seguirem, tornarem amb el sofà d'Enganxats i també ens podeu seguir a totes les nostres plataformes d'Enganxats per enterar-vos de les novetats televisives i per totes les coses que fem i cada cop tenim més projectes, així que estigueu ben enganxats i us enterareu de moltes coses. Fins aviat.